anunciat que podràs anar amb aquell autobús o en aquell metro i quan t'arribes allà la realitat és molt diferent. I jo ho sé per experiència pròpia, perquè el meu propi bus, perquè com que han anat retallant de tot arreu, tots els sistemes que hi ha d'anunci de parada per la gent cega no funcionen. I llavors has d'avisar-li, mira, t'arriba la parada, i això no és un bus ni dos ni tres, és una cosa molt habitual. També entenem que, suposo que sabeu, tots els pàrquings que abans eren municipals han estat privatitzats, entenem que això s'ha de tornar a municipalitzar i pensem que s'han d'utilitzar en tarificacions segons el nivell de renda de propietat del vehicle, vull dir, quan més tens més pagues i tots aquests diners han de revertir pel transport públic. Entenem també que totes les empreses que estan col·locades en àrees industrials o en àrees ocupacionals han d'assumir la despesa que els seus treballadors i treballadores que utilitzen el transport públic sigui assumit per aquestes pròpies empreses. I també entenem que s'hauria de recuperar el servei de la bicicleta, que no estigués en mans d'una empresa privada, bàsicament perquè des de l'Ajuntament s'estan generant totes les infraestructures per la bicicleta perquè finalment és un negoci privat i per tant els beneficis se'ls endugui una empresa privada. Perquè s'ha de dir, les empreses privades del transport públic que estan finançades amb diner públic tenen beneficis i no van en benefici de la població. I per últim, acabant dient que nosaltres apostem, ens presentem a les eleccions, ens agrada explicar quin és el nostre projecte, però també ens agrada dir molt clarament que les coses finalment, quan canvien, és perquè la gent es mobilitza i obliga a que es canviïn. Veurem amb un exemple, que és el primer any que jo estava treballant en autobusos, a la línia 155, que va per Ciutat Meridiana, vaig trobar 30 jubilats que volien que l'autobús passés per un carrer, que l'empresa deia que per aquell carrer l'autobús no pujava. Van demanar signatures, van entregar signatures als regidors, no els hi van fer absolutament cap cas, i van decidir que tallaven el carrer amb una valla i quan arribava l'autobús deien no, ara puges cap aquí, per aquí no passes, passes per allà. Jo encantat de la vida vaig dir no conec el barri, si pugeu amb mi em feu un favor, sí, van pujar amb mi. S'ha de dir que en una setmana van aconseguir que aquella línia anés per on ells volien, bàsicament perquè tenien tot el temps per estar allà i desviar absolutament tots els autobusos. Nosaltres pensem que aquesta és finalment la manera en la qual les coses s'aconsegueixen, no s'aconsegueixen perquè ara que arriben les eleccions tothom comença a prometre coses, sinó s'aconsegueixen perquè la gent, als seus barris, està mobilitzada, està atenta i si no es compleix el que s'hauria de complir, estan apretant bastant més del que estem com a societat apretant, perquè desgraciadament no estem apretant suficient, però apretant als polítics professionals perquè compleixin el que diuen. I ho deixo.